Hola a tots, benvinguts a un nou videotutorial. Estem en geografia de primer de l'ESO, en el tema número 6, que fa referència als paisatges dels climes temperats, i a continuació tractarem el punt número 6 del propi tema, que al·ludix als paisatges humanitzats. Bé, en primer lloc, hem d'assenyalar que l'ésser humà incideix d'una manera decisiva i totalment arbitrària en la naturalesa i, per tant, transforma els paisatges i els humanitza. És l'única espècie que té aquesta capacitat. Aleshores, pel que fa als paisatges humanitzats oceànics o atlàntics, són els que tradicionalment se situen al nord d'Espanya i on trobem prats, pastures, bestiars. L'agricultura en aquest cas ocupa poca superfície i s'hi conrea algunes espècies com ara la creïlla, els pomers o la dacsa, a més d'altres productes de caràcter hortofrutícola. En aquest cas, la població rural de les terres atlàntiques viuen a cases aïllades, pobles menuts i que s'ubiquen a les valls, a les muntanyes, etc. Vist que al nord d'Espanya hi plou constantment, s'acostuma, en aquest cas, a les cases a disposar-se de grans finestrals perquè hi pugui entrar la llum i moltes cases i carrers estan porticats amb la finalitat de resguardar-se de la pluja. Pel que fa al punt número 2, o a la B, el paisatge mediterrani ocupa la franja mediterrània de la península, està molt poblada i ens trobem grans ciutats, zones industrials i sobretot grans àrees turístiques. Tenim terres fèrtils que hi abunden amb tot tipus d'hàbitat dispers, que combina cases de camps i aldees, així al País Valencià són les famoses barraques valencianes, i ciutats agràries o agrociutats. A prop de la costa trobem agricultura d'hivernacle i regadiu d'espècies d'alt rendiment, hortofrutícoles, i que existeixen molta mà d'obra i molta ocupació. A les terres de l'interior ens trobem la famosa tríada, de la qual ja hem parlat anteriorment, que són els cereals, la vinya i l'olivera. La ramaderia dominant, en aquest cas, és l'ovina. Pel que fa a les cases tradicionals, estan orientades cap al sud, poques finestres i allò que s'intenta és protegir-se de la calor de l'estiu, ja que les pluges no són massa abundants, les teulades són inclinades i acabades en terrat. Quant al paisatge mediterrani, en aquest cas continental, és el que trobem a l'interior peninsular i pertany al clima mediterrani, i en aquest clima, precisament, l'altitud de la meseta i la poca influència del mar ens determinen que el clima tinga trets continentals, que ja hem vist també amb hiverns llargs i freds, i per això parlem d'un paisatge mediterrani continental amb tendència a la continentalitat. A més, les precipitacions solen ser escasses i l'efecte termorregulador de la mar no ens afecta, no afecta al paisatge mediterrani continental i, per tant, tenim grans oscil·lacions tèrmiques i grans contrastos. Així ens trobem una agricultura i una ramaderia extensiva i conreus de secà que ocupen bona part del territori. Ens venen a la ment aquestes extensions vastes de terra, com fa de la Manxa, amb el cultiu de cereals, també oliveres, vinya, mentre que els regadius se situen a les planes fèrtils i a zones amb sistemes de regatge bàsicament artificial. Quant a la ramaderia, hi predomina el boví i a les muntanyes i l'oví a les planes. I la població, per a aquest paisatge mediterrani continental, viu concentrada en pobles també situats a les zones més fèrtils. Darrerament, el paisatge canari, que també és molt important i que té molts endogamismes i que té una, diguem-ne, influència notable en la vida de les illes, la utilització dels recursos de les Canàries ha comportat una transformació molt evident, sobretot a les terres costaneres, sobretot a les terres baixes i mitjanes, que han estat fortament humanitzades. Les cimeres han estat molt menys humanitzades, estem parlant dels parcs de
l'última falla del Parc Natural del Teide, etc. Pel que fa a les terres que són properes a la costa, les mitjanes i les baixes, hi ha boscos molt escassos i sí que en trobem de terres de conreu, com ara el plàtan, aquesta espècie tropical tan característica canària, o la tomata, i zones dedicades al pasturatge. A les terres amb més altitud sí que canviem i ens trobem amb conreus en terrasses, arenaments, jables, etc. Pel que fa a les terres situades a la costa, estan ocupades per ciutats, urbanitzacions, ports, carreteres i estan bàsicament dedicades al turisme, el que ha fet canviar la fisonomia del paisatge, canviar tot el paisatge que ens trobem natural en favor de, en aquest cas, de terres dedicades al turisme i fortament urbanitzades, també molt agressives per al medi ambient. Bé, fins així el nostre vídeo tutorial d'avui, espero que us hagi sigut d'ajuda i ens veiem a classe.